Què faríem sense les dones? Ens acostumaríem a una altra cosa. Sí, així, sense més. Clar. Bé. Això era la introducció de l'Eric per l'obra de Mercier i Camier, que és la que recomanem avui perquè jo he pressionat per fer-ho. Eric, t'ha agradat? Jo haig de dir que Beckett, sense dir cap cosa de l'altre món, escriu molt bé. Escriu molt bé. Escriu molt bé. Sí. I la traducció és molt bona. La traducció és molt bona. Que és una traducció... No he fixat qui l'ha traduït, però... Marta Marfanyo, posa aquí. Està molt bé que posin les editorials qui tradueix a la portada, perquè influeix molt en la recepció d'un text. Influeix molt. S'ho mereixen. Sí, a més, Beckett penso que és un autor que si no es tradueix bé és un tostón. Sí. Perquè ja per si costa, si no entres en el seu rotllo... És molt fi, llavors l'has de pillar bé i també fa molts jocs lingüístics, i aquí de fet la Marta Marfanyo ho ha fet molt bé, em sembla, les traduccions dels jocs. Clar, li has de pillar l'estil. Bueno, jo penso que t'has d'enfrontar al llibre, bueno, enfrontar no és la manera, has d'anar cap a Mercier i Camier sense esperar-ne res. I és quan entrarà a saco dintre teu, perquè és aquests diàlegs tan beckerians, no? I comences i dius, això, estan esperant a Godot? 10 anys abans que esperessin a Godot ja l'estaven esperant. Sí, exacte. Sí, aquest és un dels punts, que Mercier i Camier són dos personatges que prefiguren el Vladimir i l'Estragó d'Esperant Godot. I realment aquí ja s'hi pot veure, tot i que és una obra menor, ja s'hi pot veure bastant tot el rotllo aquest de l'absurd que fan a Beckett i tota aquesta gran pregunta sobre l'existencialisme i cap on anem i què fem i per què, i com tot això sempre va fent la volta de l'absurd. Mira, res, no fem res, perquè la trama quina és exactament? Res. Estan allà i a mi em fa molta... Bueno, em posa els nervis, un diu, anem cap aquí. Diu, d'acord, però podien anar cap allà. Diu, doncs podien anar cap allà. Diu, no, però anem cap aquí. I aquest diàleg, que és l'absurd de la vida quotidiana nostra, fem això, fem l'altre, al final no fem res, bé, que t'ho trasllada en aquest món eteri d'aquests dos personatges que al final no saps ni on són. Un món eteri molt guai perquè té una cosa com bastant onírica, perquè no sabem exactament on som, pot ser Dublín, però no ho diu del tot, els personatges en realitat no sabem quina relació acaben de tenir, les relacions amb els objectes que tenen també és totalment absurda. Beckett, en pur Beckett, molt ben traduït, molt ben publicat, això ho fa quid pro quo, i la veritat és que és una recomanació que em va fer la Nura que ho he gaudit molt. Sí, salut.